Hola, en este vídeo anem a parlar de les escales en Moodle, en l'entorn Aules. En primer lloc, parlarem de com crear una escala. I en segon lloc, explicaré una de les escales que faig servir per als meus cursos, la de 4 categories. Esta segona part pot interessar al professorat, si vol crear una escala de 4 categories, o a l'alumnat interessat en saber com avalue algunes de les activitats dels meus cursos. Anem allà. Pàgina d'aules de la Conselleria d'Educació. Dels sabors, elegim un o qualsevol on tinga mòduls disponibles. En la part d'administració, cliquem Resultats i després Escales. O bé podem anar des de la pàgina principal, tornem arrere, i cliquem sobre Qualificacions. I també ens portaria a la pàgina on podem clicar sobre Escales. Tots els camins porten a Roma. Les escales són una manera d'avaluar o qualificar el rendiment dels estudiants. Anem a crear la nostra escala. Afegir una escala nova. En la següent pàgina li donem un nom a l'escala, que la identificarà entre les altres escales. Abans de començar a mostrar-vos com es crea una escala, vull mencionar una cosa interessant. Els administradors de Moodle poden crear escales estàndard, disponibles en tot el lloc, i els professors poden crear escales personalitzades, però només per al seu curs. Per això no tinc habilitat este quadret d'ací. Com l'escala que vull crear l'he utilitzada a altres cursos, tinc en un document Word tota la informació necessària i l'utilitzaré per a copiar i pegar. Cal mencionar que li hem de donar un nom. A més, cada ítem dins de l'escala ha d'anar separat per una coma. Així podem utilitzar totes les opcions que vulguem. Simplement hem d'ordenar els elements separats per comes en ordre creixent de valor. Per exemple, una escala de 4 haurà d'escriure's com a 1, 2, 3, 4. Escric una descripció detallada en la caixa de descripció per a recordar com es fa servir l'escala. I guardo els canvis. Esta seria la nostra escala. Per al mètode d'agregació normalitzat del nostre llibre de qualificacions, Moodle tradueix l'escala de 4 categories als següents valors numèrics. NE no entregat, 0 de 3, per tant 0 punts. R regular, 1 de 3, 3,33 punts. B, 2 de 3, 6,66 punts. I MB, molt bé, 3 de 3, 10 punts. Doncs fins ací el nostre vídeo. Espere i desitge que us hagi agradat. Salutacions!